classes d'anglès i estem jugant a la pissarra digital. A la classe juguem a les màtiques. Vull vindre a la biblioteca perquè hi ha molts contes. Al menjador juguem. També fem activitats manuals. L'escola de Maspujols l'hem vist créixer. Els nostres fills hi venen molt contents, motivats i amb moltes ganes d'aprendre. Les classes són amb poquets nens, llavors treballen molt bé i molt i la relació és molt familiar. Amb l'esforç, dedicació i professionalitat de la directora i juntament amb l'equip de mestres tenim una escola de qualitat. Bueno, bàsicament, l'escola Maspujols ens agrada tant a la meva dona com a mi perquè veus que els fills van molt a gust, molt contents cada dia i no hi ha dia en què no vulguin venir a l'escola i és per aquest motiu que pensem que des d'aquí es fa molt bona feina. A nosaltres ens agrada molt l'escola de Maspujols perquè és una escola molt propera a la gent, molt propera als alumnes, són molt poquets nens i per tant els mestres poden estar gairebé 100% per cada un totes les hores. Per això m'agrada l'escola. Bueno, jo m'agrada molt l'escola, principalment per la qualitat de l'ensenyança que reben els nostres fills. Crec que la qualitat que tenen en l'entorn amb el que estan són uns privilegiats. A l'entorn d'un poble rural com aquest també dona molt més que no una escola típica d'una ciutat. I també m'agrada molt perquè fa sentiment de poble i juntament aquesta escola arriba a ser com una família, perquè tots ens sentim una miqueta a part d'ella. Vaig decidir portar la meva filla a l'escola de Maspujols perquè tenia coneguts i veïns que portaven els seus fills i estaven encantats amb aquesta escola. Llavors, un cop la meva filla s'ha incorporat, veig que realment és una escola petita, molt familiar, el professorat és excel·lent, aprenen un munt de coses i tots els nens es coneixen, interactuen i juguen junts. Bé, va coincidir que la Cel tenia que començar l'educació primària i tot just obrien l'escola i no ens ho vam pensar dues vegades. L'escola que teníem a casa i que dintre el poble, perfecte. Doncs jo estic molt contenta de l'escola de Maspujols perquè, bàsicament el meu fill ha vingut aquí perquè som del poble, a part ve molt content perquè té el mateix cercle d'amics que el poble i està molt a gust i l'entorn és molt propici i la ràtio és baixa, amb la qual cosa l'entorn és genial. Del que més m'agrada de l'escola Maspujols és això, que és una escola petita, de mida reduïda i amb poca ràtio de nens i això permet l'intercanvi entre diferents edats,
i això, que es mesclin les diferents classes i que es coneguin doncs, els petits amb els grans, que comparteixin hores de pati i això és bonic. Doncs jo vaig triar l'escola de Maspujols per ser una escola així petita i de poble. De fet, la meva filla hi va molt contenta. És un ensenyament molt de qualitat, està molt sobre dels nens, a més és un grup reduït de nens, amb la qual fan molta amistat i sempre estan contents. M'agrada perquè és divertida, perquè ens ho passem molt bé, perquè estudiem molt, perquè és molt guai